L'Aliança contra la Pobresa Energètica, conjuntament amb Enginyeria Sense Fronteres, hem col·laborat en la creació d'aquest conte, i es va fer la llum, sobre la pobresa energètica i la infància. I és que creiem que és imprescindible que es parli dels impactes que produeix la pobresa energètica no només en la vida adulta, sinó també en la infància. Per això aquest conte l'hem creat a través de les vivències, de la pròpia experiència de les famílies que formen part de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, amb la intenció que serveixi d'ajuda per poder treballar les emocions, les pors i sobretot que aquells nens i nenes que pateixen en primera persona la pobresa energètica se n'adonin que no són els únics i que això és una problemàtica que afecta a moltes famílies. I també aquells nens i nenes que potser no ho estan visquent se n'adonin que hi ha altres companys, companyes que pateixen aquesta situació i que cal revertir-la. Per això us demanem que ens doneu recolzament amb aquesta iniciativa, que recolzeu el goteo i que en feu difusió per poder imprimir aquest conte i donar-li la màxima difusió.